Després de 4 dies plens d'actes, amb novetats com l'espectacle basc de treball en fusta o el concert d'havaneres, i actes tradicionals com la clutxada popular o el ball de vermut, aquest diumenge van finalitzar les festes majors de Vandellòs amb el tradicional Castell de Focs. El camp de futbol municipal es va omplir amb un gran nombre de veïns que no es van voler perdre l'espectacle pirotècnic, encarregat de tancar l'edició 2008 de la Festa Major de Sant Cosme i Sant Damià de Vandellòs.